¿vale? La meva frase preferida en català és la feina ben feta, no té fronteres. La meva palabra, bla, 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 bla. Comencem malament. Un, dos, tres. I me l'ha ensenyado el Carles Puigdemont. Endavant. És molt important per mi perquè va ser una de les primeres que vaig aprendre. Carquinyoli. Quan menges carquinyolis, sona com la paraula. De Xonsis m'agrada molt perquè no vol dir res, però la pots utilitzar per qualsevol cosa. És capsigrany, que significa tonto, i me l'ha ensenyado Carles Puyol de Cracòvia. Ara sí! Fotre el camp. A Mèxic seria... Ja nos chingaron algo y nos jodieron algo. Fotre el camp vol dir marxar. És veritat! Però fotre és jodido. L'horitzó és una pàgina en blanc. Em dic Haldor i sóc d'Islàndia. Fa anys vaig arribar a Catalunya amb una guitarra. Sense por, sense papers. Ara viatjo pel món buscant gent a qui el català ha canviat la vida. Només amics. Vaja, com a mi. Amics que encara no has conegut. Catalonski. El món parla català. Hola, Mèxic! He quedat amb una Catalonski i per saber qui és, li he proposat que ens pintem la cara. És 1 de novembre, el Dia dels Morts, i això és una festa. Quin caos! No saps qui està viu i qui està mort. Hola! Ui, Anna! Valdor, oi? Sí, què tal? Molt de gust. Bé, igualment, igualment. T'he reconegut perquè portes una pinta de guiri. Sí? Veus molt bé. Tu creus? Sí, sí, sí. Bueno, jo he vingut aquí pintat, tal com em vas dir, i bé, estic al·lucinant. Mai he anat a un cementiri amb tanta gent a ma vida, o sigui, mai. La primera vegada. Què està passant? Sí, doncs mira, som aquí a la parròquia de Sant Andrés Miski, que és aquesta església, i bueno, no sé, volia que vinguessis per primera impressió de Mèxic. Ja, perquè, ja, ja. Clar, és el dia dels morts i el que fem doncs, és això, no? Venir al cementiri, tomar algunes begudes, compartir amb la gent, sí, amb la nostra família. No. Hi ha molta gent que ha vingut a veure els seus morts i bueno, la idea és una mica veure què passa, no? La festa. Ja, ja, no, estic impressionat. Cada mitja hora. Ah, va. Has vist això? Qui és aquí? Ah, és el Charro Negro. El Charro Negro. Sí, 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 és un personatge mexicà. Negre sí que és, És molt negre. Ostres, mira, però realment saps qui és? No, no, no. És el Diablo. Ostres. Sí, per això porta un gos amb ulls vermells. Fa por, aquest tio. Sí, sí, sí. Normalment es diu, vés amb compte perquè trobaràs el Charro Negro i vol dir que pots trobar-te el Diablo. La gent aquí fent fotos tan tranquil·lament, com no passa res. Ah, sí, doncs ara és un personatge tradicional, que és una llegenda. Si veus allí, sí, hi ha molta gent a la vora d'una tomba. Sí. Estan fent un sopar. Estan sopant. Ajà, i si veus, estan els nens petits, que suposo que eren els nets de la persona, o a lo millor els fills, sí, i les altres persones són amics de la persona que suposo que... Que és el que han vingut a visitar. Ostres, que... Sí, sí, si veus, hi ha molta gent que està també sopant, està, sí, sí, parlant, està bevent un atole, per exemple, que és una beguda molt... Atole. És una beguda molt tradicional feta de maïs. Ahí suposo que estan parlant amb el seu... Amb el seu mort, no? Perquè estan com parlen amb el mort. I veus que estan feliços, que estan, sí, com sí, tranquils, no? Estan alegres. Sí, és sí, molt així. No, no se sent una tensió, una cosa com de tristesa. No. És com més com... És solemne, però al mateix temps és com de festa. Tots els cementeris en aquesta època estan així? En aquesta època estan plens de flors, plens de festa, plens de nens petits. Veuràs molts nens petits. Gent pintada. Molta gent pintada. See the light coming through the curtains. Let's wake up. Let's step into... L'endemà, la celebració de la mort continua. L'Anna Mònica m'ha convidat a esmorzar amb les persones que estima.
sense fer diferències entre si estan vives o no. Hola. Què has portat? Sí, mira. Hola, com estàs? Què tal? Tot bé? Bé, bé, molt bé, molt bé. El Xavi. Ets el Xavi, no? Sí. No ho sé. A la cuina. Sí, l'he comprat, però no sé què és. Mira, aquí està la mare. Hola. Aquesta és la meva germana i la meva amiga. No sé què he comprat, Has comprat un pa de morto. Aquest només es fa al novembre. És l'únic mes en què et trobes a les pastisseries de Mèxic. Només al novembre? I als forns, sí, només al novembre. Això d'aquí és un camí? Per... Sí, exacte. L'hem posat perquè és flor de cempasúchil, que fa un olor molt fort. Ah, llavors, la posem perquè els morts arribin fins a l'altar. Perquè com que té un color molt fort i a més també té un olor molt fort, és molt fàcil que arribin des de la porta. Sí. Aquí tenim el meu altar. Uau, és enorme. Aquí hem posat la foto de la meva besàvia. Besàvia. Ajà, aquesta foto és com de 1890, una cosa així. Oh, i aquí estan els meus avis, que, sí. que ja, bueno... Ja no hi són. Ja no hi són. Sí. És molt important posar la foto perquè ells sàpiguen que està dedicada a ells. Que està esperant, exacte. I cada cosa té un significat. Sí, no? I tant. Sempre ha de tenir quatre coses. La terra, que representa la fruita i... Uh-huh. I els tamales, per exemple, que és de maïs. Uh-huh. L'aigua, que és molt important. Ah. Aquí està. Okay. També tenim el vent, bueno, l'aire, que es representa per el paper picat. Ah. Quan entra l'aire, doncs això es mou. Això es mou. I això representa l'aire. Ah. I el foc són les espelmes. Exacte. Sí, són els quatre com elements. Uh-huh. El pa de mort, que és una tradició de molts anys. I que sí, és un pa que no està fet de mort. No. és un pa tradicional, sí. Que aquestes quatre com ratlles són, sí, els ossos dels morts, sí. Uh-huh. I representen com pues, aquesta temporada de morts, però també em sembla que a l'antiguitat, a l'època prehispànica, uh-huh, estava molt acostumada de degollar, de... de treure els caps dels presoners. Llavors, sí, el que feien era posar els caps a les ofrenes i ara, com que no podem treure caps... No. El que fem és posar aquestes calaverites. No. Com saps que han vingut? Pues normalment, la tradició és que quan olores les coses, ja no tenen olor. Sí, i bueno, també és com una sensació. A la tarda ja tens son, perquè és com que has d'anar a dormir perquè ells vinguin i se sentin... Ah, això és un vídeo. Per Noel, que es demana... Exacte. Els reis, una cosa així. Els reis mags han de dormir. Ajà, perquè a vegades són tímids, no? Llavors, si estem aquí, exacte, xerrant o coses així, doncs no arriben. Sí, sí. L'Anna Mònica és una especialista en tradicions mexicanes i treballa com a gestora cultural. Va aprendre català a Barcelona, on també va conèixer el Xavi. T'agradarà. Seguro? Seguro. Sí. No, pues está guay, la veritat. No pica res. Ja. Res de res. No m'enganyeix. Jo dic la veritat, confio, sí, en mi. No, sí, no pica. No pica tant. Hi ha coses que comences a menjar picant, que no estan picant, diguéssim. I pica, un poc. Sí, pica. No. Bueno, pica, però soportable. Mm. Mm-hmm. Però... Tiene gusto como... És raro. La hierba, no sé. És que és raro, no, no es pot definir, no? No. Mm. És un típic esmussar, això, d'aquest dia. Mm-hmm. Sí? I, de fet, també pots menjar coses de l'ofrena. O sigui, podríem agafar el pollastre, ah, sí? O podríem agafar qualsevol cosa. Una fruita, si vols, o així. No, és amb aquesta idea de compartir. Mm. Mm-hmm. Ah, vale. Sí. ¿Estás entendiendo todo? Sí. Sí, ¿qué os parece que hable tanto catalán? Ay, me encanta. Sí? Sí. ¿Lo entendéis bien? ¿Sí? Sí. Porque vosaltres escoltàveu a Serrat. És que nosaltres érem superfans de Serrat. Bueno, els meus pares ens van ficar la música. Serrat és el culpable de tot. Exacte. Serrat és el culpable, sí. I qui és el culpable de que escutxes Serrat? Tu? Tu escutxaves Serrat? Serrat. Sí? El meu pare també. Sí, el padre també. I llavors
és quan vaig començar com a pensar per què existeix això, per què canta en castellà sí. a vegades i a vegades entenc clar. Les cançons i a vegades no, no? Mm-hmm. Exacte, perquè o sigui, tenia no, com cantava la vena, o entenia paraules sí. però no entenia què passava, no? Exacte. I tenia com 6 anys. I després el meu pare em va explicar que era una altra llengua. Ah. I jo vaig dir, ah, ok. I vaig començar a ficar-me a la música uh-huh. i ja quan anava a la batxillerat vaig començar a comprar més discos d'altres grups de música catalana i d'ahí ja vaig començar com a buscar on hi havia classes. Afortunadament a la meva universitat. Allà, i per què vas anar a Catalunya? Vaig anar perquè vaig guanyar una beca oh, de la universitat bé, bé. Sí. i vaig fer un màster. Bon estudiant, no? Sí, sí. sí. Bueno, sí. Més o menys. Fa anys, l'Anna Mònica i la seva germana van crear un grup de música tradicional anomenat El Costumbre. A Mèxic, els esquelets serveixen per fer moltes coses, inclús per fer música. Este instrumento es sí, muy, muy raro. Bueno, esta es una quijada de burro, pero también se puede usar de caballo. ¿Y cómo se toca? Es una percusión y tiene un sonido similar al güiro. Sí. Y obviamente cuando pegas aquí, este sonido exacto hace que las... ¿La dentadura está suelta? Sí, ¿no? Exactamente. Eso hace que vibre, sí. que haga su sonido. Oh, sí, es muy raro, sí. Brutal. ¿Cómo se llama? Quijada de burro. Quant temps fa que toqueu juntes? Com 10 anys, més o menys. 10 des anys? Des que érem petites. Quin és el futur de la banda? Quins plans teniu? Pues l'idea... Bueno, ja tenim un disc petit, un LP. Sí? L'idea és tornar com als escenaris i començar a tocar en festivals que ens convidin. I sempre música tradicional mexicana? Sempre, o... de tots gèneres, però música sí. tradicional mexicana. També hem tocat música llatinoamericana, del andina. Sí. De Perú, de Bolivia, també saben moltes cançons d'allà. A mi no me quema nada, ni la candela ni el aguarra. Estaria bé que l'Anna Mònica tornés a Barcelona. Continuo buscant catalonskis. Preferentment que estiguin vius, o que toquin la trompeta, o que viatgin en tren. Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Carme Genet, bon dia. Bon dia. La gent que ve del Vallès, de Girona, volen entrar a rondes per la Meridiana també. Com ho tenim? Doncs complicat. La C-58 ja estava plena abans de... El Ricardo estudia Política i Gestió Social a la Universitat Autònoma Metropolitana i no ha estat mai a Catalunya. Ricardo. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Com de gust? Molt bé, gràcies. Sí, bé? Sí, bé, bé. Què? Escolta la ràdio? Sí. Música, sí? Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio? Sí. Escoltes? Començo a escoltar els podcasts mentre em faig la dutxa, mentre camino a la meva universitat, sí. vaig escoltant. Sí. I connectes amb Catalunya? Sí. I amb català? És la manera més fàcil i la sí. més pràctica. Sí. sí. Perquè tu per què parles català? Perquè... Per TV3 i per Catalunya Ràdio, de fet. Sí. Amb el Cracòvia, principalment. Cracòvia? Sí. sí, sí, sí. I entenies alguna cosa? No. No. Però com que el vídeo estava subtitulat, doncs com que anava veient sí. una mica que semblava el castellà, una mica el francès, una mica el portuguès. Portes com 6-7 anys aprenent català. Sí. Però sense fer classes. No, cap classe. Cap classe, mai. Ni una? Mai. Només mirant la tele i escoltant mirant la ràdio? Mirant la tele, escoltant la Terribas... Gràcies a Catalunya Ràdio, el Ricardo pot saber en temps real l'estat del trànsit. I una de les coses que recomana avui la ràdio és procurar fer servir el transport públic. Així que li fem cas. Ah, amigo. Això és un... Això és una trajinera. Ah, que xulo.
no cau mai, no? No, no. Dintre. Es va fer famós per la Frida Kahlo i pel Diego Rivera. Ah, la Frida Kahlo. Perquè... Per què? Els hi agradava i ho van fer popular. Primer aquí, entre la Ciutat de Mèxic, sí. I després ja... I ara és una atracció... Internacionalment, sí. Clar. Ara és una de les principals atraccions d'aquí, de la ciutat. Però en general la gent les fa servir per transportar-se, perquè això és un barri. Sí. I és la manera que tenen de transportar-se. Sí. Les coses que han construït, les han construït amb les barques. Això, aquests passen d'un costat a l'altre amb aquest. Sí, sí, jo vindria aquí cada cap de setmana, tu. Jo viuria aquí, crec. Viure en una barca, no està dient ara. Sortim. Pobre. S'ha acabat el viatge. Compte, compte, eh? Sí, jo aquí, com el... Ostres. Ui. Sigo cruzando ríos, andando selvas, amando el sol. Cada día sigo sacando espinas de lo profundo del corazón. Yo te llevo dentro. Després de veure tants esquelets, sento la necessitat de saber més del tema. He quedat amb el Guillermo, que és professor d'anatomia i es va enganxar al català veient Bola de Drac. Lo denominaron como bulborraquídeo. Hola. Hola, Álvaro, bona tarda, com esteu? Què tal? Molt de gust. Puc venir a escoltar una classe? Sisplau. Hosti. Anto, sisplau. Mira, que tots aquests són els meus alumnes. Molts alumnes tens aquí. Sí, molts alumnes. Hola. Ui, educats. Agafo una cadira aquí, ¿vale? D'acord. Continua, continua. Ahora bien. Anteriormente se conocía como cabellera de Fauville. ¿Por qué se denominaba cabellera de Fauville? Veíamos cómo recordaba a una cabellera. Estos dos nervios se llaman nervios ópticos. Muy bien. Aldor, que hayas visto de aquesta part, que es difícil, oi? Molt. Però no passa res, no pateixis. Veu d'això, no sé què, és un xampinyó? Sí, sembla un xampinyó, oi? Sembla un tantem. Però mira, aquest es diu tronc cerebral. I només... Això és el cerebre, sí. No, és el tronc cerebral. És a dir, que el cervell es trobarà aquí amunt. Ah, val. Però mira, aquí està molt gran. En veritat, aquest és només de 3-4 centímetres. Ah, així de petit? Sí, és molt petit. No, és molt gran. Home, imagina, tenir tot això i també el cervell. Ja me'n recordaré. D'acord. Abans d'acabar la classe, t'hem d'ensenyar una cosa molt especial. És una crida molt especial d'aquí de la universitat. Sí. ¿Qué? Ya va, claro. Una, dos, tres. México, Pumas, Universidad. Goya, Goya. Cachun, cachun, rara, cachun, cachun, rara. Goya, Universidad. Senyor professor. Digues. Torno al bolet. Aquest. Ah, que em pots ajudar a desar aquest material? Ah, sí, tant. Doncs hem de portar aquest material. Els bolets. On l'hem de portar? Vine, sisplau. Ah, d'acord. Don Felipe? Uala. Ja està. Hola. Ja està. Que guapo. Ostres, això pot fer servir per decorar una Catrina, no? Sí, però no el fem. No deixa, no? No deixa, no? No es deixa. Pot semblar un lloc macabre, però... Segons la lògica mexicana, això és el més semblant a una festa universitària. Aldor. Ah. Vine. T'havia perdut. No passa res. Doncs marxem. Sí, marxem. Marxem. D'acord. A més dels esquelets, una altra tradició mexicana és el futbol. El Ricardo em vol parlar d'un equip que sempre sembla a punt de morir. Ricardo. Ei, què tal? Què tal? Com estàs? Com va tot? Bé, molt bé. Hola, què tal? Com estàs? És la meva nòvia, Guillermina. Ah, Guillermina, hola. Hola. Ah, mira. El català tu no parles, no? Vale. T'entén? Una mica de micona en micona, va. Una micona. Quin és l'equip que hem de seguir? El Cruz Azul. Què passa amb el Cruz Azul? Des de 1996 van guanyar el seu últim títol i sempre que arriben a una final la perden. Sí. Van 3-0 guanyant i en 10 minuts la perden. No. Però sí, és un equip maleït.
Perquè tu ets molt de l'Espanyol, no? Sí, molt. Però per què no està el Barça? A veure, explica'm aquesta història. Ui! Al principi vaig començar a veure el Barça, però de vegades veia el Cracòvia i vaig veure que l'Espanyol no el tractaven igual, que era 20 minuts de programa del Barça, 5 del Real Madrid i 2 minuts per l'Espanyol. I llavors, aleshores, era l'aniversari de la mort del Dani Jarque. I doncs em vaig enamorar de l'equip. De fet... Ui! Sí. Ostres! 21, per què? Per Dani. Per Dani Jarque. T'ha arribat al cor, eh? Som l'equip que més catalans té a primera. I és, sí. I és un equip de catalans. Però tu, perquè tu no has anat a Catalunya. No, mai. O sigui, no. Mai. No has trepitjat. I aquí estàs, un enamorat de l'Espanyol, amb el 21 del Dani Jarque al braç, i parla en català. És un cas rar, eh? És curiós. I del país, de cop i volta, quan escolto Catalunya Ràdio, posen la DGT, el control del tràfic, és com, hi ha tràfic a les rondes, i tot això és com, val. Bueno, jo dic com... La vegada que vaig a Barcelona, sí, em rento un cotxe jo, i baix el tràfic de les rondes perquè per fi em serveix aquesta informació. Perquè sí, serveix d'algú. Sí. Però rentar és de netejar, eh? Has de llogar. Vull rentar un cotxe. Euros. Diran, val, doncs mira, ja venen nets, eh? Però si vols... Sí, sí, exacte, si vols, ja pots rentar, eh? Com una feineta. Ah, exacte. Home, sí, podries anar allà a estudiar i llavors podries anar cada cap de setmana, cada dos, al camp, no? Aniria al camp del Barça només a fer punyetes. Clar! Seria emocionant acompanyar el Ricardo a l'estadi de l'Espanyol. Em convida a sopar amb els companys de pis. Aquesta és la petita masia de la masia. Endavant. Hola. És un lloc modest, però els somnis neixen en llocs així. ¿Veis por aquí el futuro en México o quizá fuera? Yo creo que aquí. ¿Sí? Pero empezar aquí, tal vez. Tal sí. Vez sí se siente esta, al menos yo lo siento, responsabilidad con tu país. O sea, la responsabilidad social porque eres parte del país. Y una segunda responsabilidad porque eres parte de la educación pública. ¿Por alguna razón decidáis estudiar fuera o ir a trabajar fuera? ¿Cuál sería? ¿On voldries? Definitivament a Catalunya. Sí? Tu voldries viure allà? Jo estudio política. El sistema polític mexicà m'agradaria canviar-li moltes coses. Sí, hi ha moltes coses a canviar, el sistema polític aquí, a Mèxic, sí. Però la veritat és que el que m'apassiona moltíssim és tot el model polític català i espanyol. Per això voldria anar a Catalunya, perquè, no sé, sento que una part de mi ja és allà. ¿Qué? ¿Y qué os parece que esté hablando en catalán este? A mí me impresiona y lo admiro muchísimo porque él es un claro ejemplo de que no necesitas nacer en un lugar para sentirte parte de él. Y no Muy creía bien. Que eso fuera tan posible hasta que lo conocí y hasta que vi todo sí. Lo que siente por, sí, sí. Por Cataluña y sí. Es increíble porque muchas personas no lo sienten ni por su mismo país. Entonces... Yo lo admiro muchísimo. Sí, sí. Bueno, salud. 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 A primera hora pujo al cotxe per fer 200 quilòmetres. Viatjo cap al nord, a la ciutat de Querétaro, on m'han dit que hi viu molta gent normal. Semblant un escenari adequat per
per començar. Vaig dir, d'acord, ara fes veure que no tens ni un duro. I va riure i va dir, ai, quina gràcia, que boig estàs, és tan divertit. Doncs, francament, maca, no em sembla que ningú estigui aquí. Que tenga bon dia, gràcies. Ja no això de viure com ho fan els altres, veure les coses que veu la gent normal, dormir a qui dormen els altres, ficar-te al llit amb gent normal com jo, i ella no en tenia res, i m'agafava pel bracet. Comparteix pis amb estranys, busca una feina formal, puja al metro pels matins, ves al cine en una nit, però igualment mai entendràs el que es m'acunta en els anys, esperant la solució que s'emporti tanta por. Un riure, veure, anar tirant. Ostres, com complicat és això. T'ha quedat bé, t'ha quedat bé. Hola, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Tu, Aldo? Sí, sí, aquí cantant aquesta cançó que m'ha dit que és la teva preferida. És una de les meves cançons preferides. És la... I és de les més complicades que hi ha. Sí, ja ho sento. Ho saps, no? Però amb aquesta cançó vaig començar a aprendre català. Per què? Com és això? Explica'm. Un amic la va pujar al Facebook, un amic català, i vaig dir, caram, la gent normal sona com una cançó de Pulp. Sí. Un cover, evidentment. Sí. La vaig posar... La vaig jugar, la vaig escoltar, sí. I caram, m'ha agradat la versió. Al final el català sembla molt al castellà, doncs va ser una miqueta fàcil per mi, sí, començar a aprendre català d'aquesta manera. Català és fàcil. No tu mai viuràs com viuen els altres, ni patiràs com pateix la gent normal, mai entendràs el fracàs dels altres, mai comprendràs com els somnis se'ns van quedant. Aquí, en aquesta casa, va començar... es va començar la conspiració d'independència. La conspiració? Sí, va començar a conspirar contra Espanya, sí, per independitzar-se d'Espanya i fer un nou país. Això és il·legal, ho saps? Això és il·legal, sí, ho sé, sí, però nosaltres portem 200 anys d'avantatge als catalans. Mira. I van a fer una guerra i va durar la guerra 13 anys. 13 anys de lluita. Fins 1823. Ahà. I el 1823 va ser l'any de la independència? Es va declarar la independència. I la bandera? En aquesta casa. La bandera, els colors, tenen algun significat? El verd és l'esperança. L'esperança. El blanc és la pau. Ahà. I el vermell és la sang dels herois. Dels herois. Sí, dels herois de la patria. Sí. I lo de Viva México, cabrones, com ve? D'aquella nit, quan, sí?, va iniciar la guerra. Sí, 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 sí. No van dir cabrones. No, no van dir cabrones. Viva México, cabrones! Que se sienta el power mexicano. Este pan es el pan de nuestra gente. Dame. L'Aldo treballa en el sector de l'automoció i està cansat de fer una vida normal. Ell i la seva parella tenen plans de marxar a viure a Europa. Això és tequila, aquest és tequila i aquest es diu sangrita. Sangrita? Sangrita. Ah. És sangre? No. És sang? No, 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 és tomaca. Ah, vale. És tomaca, tranquil. No, és que, jo què sé, amb el dia dels morts, jo què sé, aquí fan coses molt rares. Sí, sí, ja estranyes. Ho sé. Però es veu, sí, una d'aquí, una d'aquí. Una d'aquí i una d'aquí. Així, i pam. Sí. I pam, ok. Okay. Va. Salut. Tu m'havies dit que havies après el català, sí, gràcies a la gent normal. Sí, a la cançó. A la cançó, la gent normal, exacte. Però no m'has explicat per què vas decidir aprendre el català. Perquè vaig tenir l'oportunitat d'anar a Barcelona una setmana, uh-huh, i vaig veure moltes coses que m'han agradat molt. Això, quan va ser això? Fa 6 anys. 6 anys? 6 anys. Vale. I doncs... Vaig veure que el català no era cap difícil i vaig començar a interessar-me per la música i amb la música vaig començar a aprendre català. Després amb la tele i després vaig començar
a una amica, que és la Berta, que em va començar a dar classes de català. Perquè jo escolto músiques en francès i m'encanta, però no sento la necessitat d'aprendre l'idioma. Ja, sí, i tant. Molta gent m'ha dit, però per què català i no... Clar, la gent d'aquí què pensa? Català i no un altre... Per què estàs donant classes de català? No? Però la veritat és que m'ha agradat molt, m'ha agradat molt. I per entendre molt més la cultura catalana, cal aprendre català també, jo crec. M'agradaria alguna vegada tenir l'oportunitat de viure a Catalunya durant uns anys. Sí, perquè tens plans, tu? Sí, o tu amb la teva nòvia? De... Sí, tenim un pla d'anar cap a l'aventura. Ah, sí? Sí, ja vam comprar un tiquet d'avió. Ah, ja ho teniu? Sí. I però per treballar i això, si voleu treballar a algun lloc, no fa falta algun permís o sí, i ho estem mirant. Ho estem mirant, evidentment necessitem el permís abans de sortir de Mèxic. Doncs ho estem mirant. Sí. Per anar sense problemes legals. Sí. Doncs mira, fem una cosa, és que si veniu a Barcelona, et convido a un partit del Barça, què et sembla? Home. Fet? Sí, fet, clar, i tant. Fem-ho. Encara t'hi queda allà. Sí, encara tinc. L'Aldo aconseguirà el seu somni. I gràcies al Guillermo, jo aconseguiré el meu, ser el primer mariachi islandès. Sí, un taco. Sí. Que no pique, que no pique. No, això no pica. No? No. Uau, que bendito. Gracias. ¿Se comen los dos? Sí, o uno. Una, como quieras. O uno. Mis copas, agua ardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal de la sabor. Es diuen tacos perquè és el que dius quan els tastes. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 ay. Ay, ay, mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Haldur. Què tal? Haldor, bona tarda. Com estàs? Escolta, però em cites aquí per a cantar mariachi, però tu no m'has vestit com un mariachi. I t'he dit que no. Mira. No. Estàs Barça. No. 100% del Barça. Ah. Però mira, ara sóc un mariachi. Ara sí, ara sí. I mira, un barret per tu i un barret per mi. Ah, vale, vale. Que hem de cantar. Un per mi, sí? Sí, sí. Per mi, aquest? Jo tinc un cap molt gros. D'acord. Així o així? Així. Així. Ah, escolta'm, i tu per què t'agrada la música? Ja sé que és la música tradicional, però per què t'agrada la música del mariachi? Mira, m'agrada molt el mariachi perquè és molt tradicional aquí a Mèxic. I, de fet, gràcies a la música, a les cançons i als dibuixos animats, és que jo parlo llengües com el català. Ah, mira. Sí, sí. Clar, clar, clar. Però que vols cantar una cançó? Sí, per això, hem vingut, què et sembla... no? Quina cantem? Mira, què et sembla Cielito Lindo en re major? En re. Cielito Lindo en re. Re. Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando. Un par de ojitos negros, cielito lindo, en contrabando. Thank you.
Sí, senyor. ¡Viva México! ¡Viva México! ¡Viva! ¿Quién és ell? Haldor. Haldor. Haldor, sí. Haldor d'Islàndia, el islandès de Barcelona. El islandès de Barcelona. Sí. Hasta luego. Hasta luego y muchas gracias. Hasta luego, gracias. Torno al mercat perquè encara no he menjat cap plàtan. Allà trobaré un altre catalonski que em proposa fer un experiment gastronòmic. Hola! Diana! Haldon! Què tal? Com va tot? Tot molt bé, molt bé. Estic aquí al mercat comprant fruita. Bueno, és la papaya. Ah, és la papaya. Però normalment no el trobes a cap lloc. No. Ai, això és el blat de moro, però això no té fong. Però ja cuinarem amb blat de moro, amb fong, with la coche. With la coche. Com? With la coche. With la coche? És un fong negre que li surt al blat de moro i és boníssim, però només és de temporada. Llavors with costa de trobar. With la coche. Jo faig una mica una barreja de cuina catalana i mexicana i a vegades faig canelons farcits de with la coche. Ah. Llavors faig la salsa bechamel que feia la meva iaia, amb canelons, però en lloc de farcits de carn, els farcejo de with la coche. Vale. Això és un plat que jo m'he inventat, sí, perquè la meva mare m'ha ensenyat a cuinar mexicà. Llavors, clar, això és molt gustós, és molt diferent, i, bueno, s'aprofita una recepta com tradicional catalana amb un ingredient molt, molt mexicà. I per què fas una barreja de cuina catalana-mexicana? Bueno, perquè jo mateixa sóc una mica bicultural. És a dir, la meva mare va néixer aquí, però els seus pares són catalans, i jo vaig créixer en una família mig catalana i mig mexicana. El meu pare és mexicà, de Veracruz, i, bueno, llavors, clar, a casa es menjava per Nadal escudella i pilota i pollastres farcits, i després pel 26 es feien els canelons de Sant Esteve. Exacte. És que a casa som biculturals, no? Llavors, clar, fem una mica. Aprofitem les dues coses. Crec que ja tenim tot. Tenim tot, no? I tant. Sí? Sí, ja tenim prou per cuinar? Vale. Val. Anem a cuinar? Ok, perfecte. Okay. Aquí sí que et mata. Sí. Aquí és igual si tens el verd o el vermell. Ja has de ficar. Sí, ja has de mirar. Ostres. A veure, com es pronuncia això? Com? Tlacoquemecatl. Tlacoquemecatl. És el nom del mercat. Ai. És que el barri on jo visc, que és aquí a prop, es diu Actipen. Actipen. Actipen, sí. Actipen. I són molts noms de llocs que encara queden com dels pobles prehispànics. Llavors, clar, costen de pronunciar per un castellano parlant normal. Sí. Nosaltres ens hem acostumat, però clar, bueno. Sí, ja. És la llengua nàhuatl. Nàhuatl. Tot és tl. Tlacoquemecatl. No puc. Tlacoquemecatl. Saps quina és la paraula més famosa d'origen nàhuatl que es fa servir per tot el món? Una així, d'aquestes? Sí. Xocolata. Com? Xocolata. Xocolata? Sí. La xocolata? Això és d'origen. Clar, el cacau era d'Amèrica, i llavors xocolato es va tornar xocolata, chocolate, etcètera. Xocolato. Xocolate. Xocolade. Xocolade. Islandès, és xocolade. I with la coche. I with la coche. Això és el que farem per cuinar. With la coche. With la coche. With la coche de tota la vida. És molt xulo, les vistes que tens aquí, fantàstiques. Sí, bueno, un 6è està molt bé per les vistes, però no quan hi ha terratrèmols, però bueno, és el que hi ha. Ah, clar, ostres! Però sí, pots veure les muntanyes i la llum i, bueno, una mica menys de soroll, no? I anirem fent. Sí, ara tastaràs. A veure, tu poses una base de la salsa aquesta. O sigui, de beixamel. Sí. Això és el cuit-la-cotxe. Cuit-la-cotxe, vinga, cuit-la-cotxe. Llavors farem els canelons, els farcits. Sí. Com els tacos. És que no cuino mai. Ja, sembla fastigós, però està boníssim i a més és una experiència gastronòmica. Llavors has de tastar, perquè no ho tastaràs mai a la teva vida si no ho tastes aquí. No.
I ara què? Sí. No tens ni idea, oi? Així, oi? Sí. No he provat mai un plàtan tan petit. Això és la mida dels plàtans de Mèxic. Sí, són així de petits, tots. Així de petits, tots. Tots, a mides de... Sí, els mexicans també? Suposo. Ah. No, no, que va. Hi ha de totes mides. Porto 20 anys fent llibres. Per exemple, aquest són sí. els 100 anys de l'Orfeó Català de Mèxic. I vas anar a estudiar ja el català? Bueno, a veure, el meu català era com de la, del carrer, de la casa. Sí, i però... quan va morir la meva iaia, sí. Primer vaig anar a fer un curset a la universitat, al CELE. Ah. I després vaig anar a l'Orfeó a fer els cursets per, de preparació per als exàmens de reconeixement de la llengua que fa a l'Institut Ramon Llull. Sí. Llavors, clar, jo entenia el català i era com part de la meva vida, però jo no el parlava. I em va dir que el primer examen era un examen de comprensió, bàsicament. Va. Llavors, bueno... Vas a provar? Em vaig dir, va, anem. I em van posar una gravadora per començar a xerrar que si m'agrada més el mar o la muntanya. I jo... Ui, i vaig començar a parlar sí. i em vaig adonar que sí que podia parlar. I sí que podies, no? I clar, em deia... Trencar el gel, però no? Però sí que parles català. Jo, bueno, a veure, és que no ho sabia, perquè no ho havia intentat mai. En un país on tantes coses tenen a veure amb la mort, la Diana va decidir aprendre català quan es va morir algú amb qui tenia un vincle molt especial. I per què van venir? Quina és la història de la teva iaia? A veure, per què va venir? El meu avi va lluitar al front. Sí. Era republicà. Ah. I, bueno, quan van perdre la guerra, el meu avi li va enviar un document a la meva iaia dient que passaven a recollir-la per anar cap a França. I la meva besàvia deia, però on vas, tu tota sola, amb una nena d'un any? I la meva iaia va dir, i tant, jo vaig amb l'home. Sí. Teniu va, una nena, la Isabel, la que era gran. La més gran. I van anar a un cap de concentració a França. La meva iaia parlava que les havien tratat molt malament. I després van arribar aquí al 39. Els meus avis, tots dos, van morir a Mèxic. Sí. De fet, aquí tinc una nota quan va morir la meva iaia que van posar, perquè mira. Crec que... Bueno, això és el que he dit. Gracias, México, por haberme recibido cuando mi exilio, por haberme permitido vivir en libertad, por dejar que mis cenizas descansen en tierras mexicanas. I, però ella se sentia mexicana o no mexicana? I tant. Els sí. meus avis, quan van arribar aquí, van decidir de viure com mexicans. Llavors, clar, tenien aquesta qüestió d'orgull català i orgull mexicà. I la meva iaia feia vida mexicana totalment i sí, menjava enchiladas i li agradaven força i picant i clar, i sempre parlaven meravelles de Mèxic. Tu et sents una mica diferent a la tip mexicana, perquè tenen aquests arrels catalans? A veure, no ho dic jo, ho diuen els meus amics. Em diuen sí? La catalana, perquè catalana. Em conviden a un sopar i arribo l'hora. I em diuen, hòstia, la catalana, però ha arribat... A veure, ara ens ajudaràs a anar a comprar coses i a fer... Perquè, clar, és que mira és quina hora és. A veure, però si tu dius a les 8, per mi són les 8. Tens gana? Sí, la veritat és que sí. Llavors, aquí, des del mercat aquí, sí. ha passat molt de temps. Eh? Te'n recordes del Huitlacoche? Com? Huitlacoche. Que vam comprar al Mercado de Tlacoquemecatl. Huitlacoche? Anem. Vinga. Huitlacoche. Serà el primer cop que menjo mexicatalà. Tant de bo t'agradi la barreja cultural a la segur cuina. Que sí. Segur que sí. La cotxe i la flor. Molt bé. Uah! Sí, gràcies. Vuit la cotxe. T'agrada el blat de moro, oi? Sí. Cor. A veure. Bon punt. Què fa? És bo, sí. Sí, sí. Bueno, ja està. Ara no és estrany. No és... Una recepta nova. Mm-hmm.
la Diana va recuperar l'idioma familiar a l'Orfeó Català. I és on anem ara. Ah, ja s'escolta una mica, està cantant. Sí, sí. Ah. Hem de pujar per aquí. Ah. Ah, sí, sí, sí. Què tal? Hola, bona nit. Hola, hola. Diana. Hola, Diana, què tal? Què tal? Hola, Haldor, què tal? Hola, què tal? Hola, bona nit. Què? Amb la Coral. Hola, Coral. Sí, ja, sentien que parlava, que cantaven paraules d'amor. Sí. École. Tu pots fer, això. Oh. Ah, sí? Sí, sí. I tant. Ell sap fer-ho, eh? Sí, ja sé. Me falten les notes. Sí, sí. Improvisando, eh? Me comentan que eres músico. Sí. Sí, cantante? Sí. Sí, pero sin... Bueno, no canto con notas. Sí, estoy integrada. Bueno. Unes setmanes després, a Catalunya, quedo amb una Catalonski. Qui deu ser? Teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Andrea. Ei, hola. Què tal? Com va? Com estàs? Molt bé, aquí mira. Què? Però què fas aquí a Barcelona? Doncs mira. Que he vingut a buscar a Mèxic. Sí, però m'ha sortit una oportunitat de venir aquí. Ja saps que m'agrada molt aquesta ciutat. I he vingut a treballar amb la Plataforma per la Llengua i estic fent unes pràctiques allí i m'agrada molt. Molt bé. Doncs tu, a veure, tu no ets catalana. No. Ni de família catalana, tampoc. No. Vale. Però com t'has posat en contacte amb el català? Uf, és una història molt llarga. I maca. Tinc temps. Molt bé. Potser ja. Ara. Sí. La primera vegada va ser, sense que jo me n'adonara d'això, era quan els meus pares escoltaven a Serrat. Serrat per a mi va ser el punt específic perquè és ambaixador de la cultura catalana. Les seves cançons, el contingut de les cançons. No sé, és molt especial i també a la meva mare li agradava molt. Serrat era, de fet, deia, ai, és el meu home, és molt guapo. I no sé, després ja vaig anar... Has crescut amb en Serrat, diguem-ne, no? Sonant a casa. Sí, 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 molt. Quines són les cançons més emblemàtiques d'en Serrat per tu? Per a mi? Perquè jo les vaig descobrir... al meu carrer, però també Menuda. Menuda és molt especial per a mi perquè em recorda la meva mare i l'any que més escoltava aquesta cançó és quan la meva mare va morir i com que era un record molt maco, no? Perquè és com si estigués amb mi i que em va apropar a Serrat i és com una connexió molt maca. Tot connecta, sí. Sí, és molt especial.
Doncs et vull portar a un lloc molt especial aquí, que segur que no coneixes. Tant. Vale? Vens amb mi? Molt bé. Sí, i tant. Pensa en mi. Menuda, pensa en mi. Pot donar Barcelona, no? Un dia de sol. Quan les bruixes t'esgarrapin de matí, no et faré... Mira, mira. Vine amb mi, vine. Que m'ha portat. Perdó. Segur que no has vingut aquí. Que maco. Eh? Català. Està guai, eh? És molt maco. Mira. Vine'm aquí. A veure qui vens aquí. Què et sembla? Ah, no ho vaig. Hola. Andrea Serrat. Serrat, Andrea. Com estàs? No. Què? Ale. Ale, que si no em foto cridar jo també, sí. Eh? Quina emoció, eh? Ai, quin moment. Què tal? Ah. Com le va? Ah, molt bé. Has fugat? Sí. Ai, Dios mío. Què? No puc parlar, perdó. Va, no, passa home, res, no, passa res. Té seu, seu. No. Seu, va. Seu, que això no li deixo qualsevol seure aquí. Doncs... Doncs sí. De Mèxic. Davant de la capital. Chilanga. Chilanga. Què fas aquí? Visc el meu somni. Ah, sí, sí. Sí, sí. No sé si, Serrat, si saps que ets el culpable de que molta gent a Mèxic parli català. Responsable. Responsable, millor. Sí, sí, millor dit, sí. Culpable, no, perquè és una culpa molt... Sí, molt agradable, no? Sí. Molt bonica. Hi ha molta gent sí. que ha endinsat a la cultura catalana gràcies a tu. Ai, serà... Sí. Aquí tens un exemple. Ara ja, no? És que no saps el que significa per a mi. I com se sent quan una... Com l'Andrea, que s'explica que... Gràcies a tu s'han endinsat a la cultura i la llengua catalana. Sento confús. Molt, sí. Molt confús. Sí. Sento molt commogut i també amb ganes de sortir corrents. No, no surtis. No te'n vagis, ja m'ho quedo. No, està molt bé. Doncs no. Jo les deia que jo vaig anar a concerts teus, però que sempre havia desitjat dir-te gràcies. Perquè, no sé, ets molt especial i no sé si sàpigues com pots fer sentir a la gent, al seu cor, a les teves cançons, a les teves, no sé, sentiments que també són molt dins del teu cor i que arribes cap a l'altre. I a la història de la meva família, amb el meu pare, que és molt bohemi també, i em va ensenyar la teva música i em va dir, mira, aquest és Serrat. Ai, i la meva mare, que es projectaven les teves com Lucía, Penélope, o jo, que em vaig enamorar de la Barceloneta, també amb la cançó del meu carrer, o Menuda, que em fa plorar, com ara. Ara tens un català molt guapo, molt, sí? Molt mexicà. Has anat molts cops, no? Sí, però ha estat per mi un lloc d'acollida fantàstic, no? Vas passar molt de temps en allí, vaig conèixer gent meravellosa. No m'ho he cerrat. Molt bé, molt bé. Bueno, que maco. Benvingudes a Catalunya, eh? Ai, gràcies. Jo ja em sento catalana adoptada. Ah, mira. Jo també. Això m'han dit, sí, que sí, jo de vegades sí, dic. Però és que no he nascut aquí, però és que tu ja ets catalana. Jo, però d'adopció. Correcte. Home, els catalans estan molt orgullosos de que hagis... t'hagis enamorat de la seva llengua. Estem molt, molt, molt commoguts per això. Ens agrada molt que la gent ens miri, ens vegi, ens conegui. Sou molt especials, singulars. Sí. Sí, però bueno, i qui no? Jo crec que tothom al món té la seva singularitat. Puc fer-me una foto amb tu? Ens n'hem fet moltes. Ai, però jo no les tindré. Com una selfie, aquí, jo també. Bueno, i després vosaltres dos. Marieta, no seas coqueta, porque los hombres son muy malos. Puros palos.